Bé, en primer lloc, volem donar les gràcies al senyor Xavier Boya per acompanyar-nos com a secretari general, a més de repte demogràfic del Ministeri de Transició Ecològica i repte demogràfic també. Amb ell, a més, ens coneixíem amb anterioritat quan havia estat síndic de la Vall d'Aran, on la Fundació també hi té determinades col·laboracions. I a més també volem donar les gràcies a Miquel Puig, secretari d'Afers Econòmics i Fons Europeus de la Generalitat de Catalunya, que ha acceptat presentar-lo. I òbviament volem donar les gràcies a tots vostès per acompanyar-nos. La intervenció d'avui es farà, tot i que a la ciutat de Barcelona, però en el marc d'una Fundació Pere Tarrés, que és una entitat que està implementada en tot el territori del nostre país, també de Balears, que té activitat, té centres d'esplai, té cases de colònies, tenim albergs, portem a terme formació per tot el territori de Catalunya i que coneixem bé les zones que van quedant despoblades d'aquest àmbit més rural del nostre país. I que tenim, a més, molt clar, som molt conscients que si aquestes zones rurals de muntanya només les utilitzem com a segones residències o uns quants dies de lleure per fer-hi turisme, no estarem fent cap favor al conjunt del país i estarem abocant a la precarietat en els seus habitants i fins i tot a una certa decadència del medi natural, que és una altra de les prioritats de la Fundació. Per això ens va semblar molt interessant l'aportació que avui ens podia fer el senyor Boya i per aquest motiu l'hem volgut convidar. I sense més preàmbuls donaríem la paraula a en Miquel Puig perquè pugui fer la presentació del ponent del dinar d'avui. Molt bé, moltes gràcies. A veure, a mi m'han demanat que presenti el senyor Boya. Jo no conec el senyor Boya personalment, per tant, la meva presentació es basa en documentació, amb tot el que això representa. Ho adverteixo de bon començament. Jo diria del senyor Boya, basant-me en aquestes fonts, insisteixo, que el senyor Boya és un senyor, és una persona que estima molt el seu petit país, la Vall d'Aran, i que està molt compromès amb el seu petit país, que és la Vall d'Aran. Està molt compromès, es veu en dos símptomes. Primera, ha escrit molt en aranès. Jo crec que totes les persones que escrivim en català sabem que sempre hi ha un component de compromís. Escriure en aranès, òbviament, haig de deduir que encara més. I per altra banda, el senyor Boya, ja als 21 anys, ja era regidor al seu municipi. La qual cosa, insisteixo, és una mostra, és un símptoma de compromís amb el país. A veure, el senyor Boya, aquest compromís amb el país, el fa jugar a l'ofensiva. Hi ha molts que per defensar un territori doncs, hi munten un negoci o escriuen novel·les per protegir aquest territori. Ell surt a fora, ell és el que surt del castell i diu aquest castell està amenaçat, jo surto fora i me'n vaig. Me'n vaig a defensar aquest territori, aquest país que jo m'estimo, no? Aquest món rural que jo m'estimo. Per tant, això l'ha portat a ell a ser diputat al Parlament de Catalunya, a ser síndic d'Aran, a ser senador, a ser president de l'Associació Espanyola de Municipis de Muntanya, a ser vicepresident de l'Associació Europea de Zones Muntanyoses i ara, en aquest moment, a ser secretari per al repte demogràfic, el secretari general per al repte demogràfic. No cal ni dir que aquesta batalla que porta el senyor Boya és una batalla a la contra. És a dir, ell juga a l'ofensiva, perquè surt fora, però juga a la contra. Per què? Perquè la inèrcia és el contrari del que ell defensa i del que ell predica i del que ella vol aconseguir. El món en el que vivim, des de les inicis de la revolució industrial, ha portat un enorme moviment del camp a les ciutats. Ha estat un moviment enorme de despoblament de les zones rurals per construir ciutats. Però ara, des de fa 20 anys, més o menys, en el nostre món, el que hi ha és un moviment que porta
a desplaçaments demogràfics de les ciutats a les metròpolis, és a dir, a una major concentració. El nou model productiu, podríem dir postindustrial o de la indústria 3.0, el que fa és concentrar encara més les ciutats i la població en grans ciutats. I per tant estem vivint un cert declivi de les ciutats petites, no sols del món rural, sinó de les ciutats petites, en favor de les grans metròpolis. A Espanya, evidentment, el moviment de la gran construcció de la xarxa d'AVEs respon a aquesta lògica, respon a aquesta lògica de dir la gent vol desplaçar-se, vol concentrar-se a les grans metròpolis. Però el senyor Boya, que juga a la contra, argumenta molt bé, i això s'ha de remarcar, argumenta molt bé, primera, la conveniència, o sigui, la necessitat de lluitar contra aquest moviment, contra aquest despoblament de la major part del territori, i fins i tot argumenta molt bé la possibilitat de fer-ho. Jo crec que aquest és el gran mèrit, de jugar a la contra i jugar bé a la contra. Jo, que no sóc del Priorat, però estic molt vinculat amb el Priorat, no puc més que simpatitzar amb aquesta figura, perquè el Priorat és una comarca que ha perdut, en aquest moment està a una tercera part de la població que tenia en el seu moment màxim històric, a finals del segle XIX, una tercera part, i que gràcies a una reconversió extraordinària del món vinícola, etcètera, etcètera, hem aconseguit estabilitzar la població, és a dir, parar el declivi demogràfic. I per tant jo desitjo al senyor Boya el major dels èxits. Però voldria destacar una cosa, El seu càrrec es diu secretari general per al repte demogràfic. No sé quants càrrecs de les administracions públiques inclouen la paraula repte. Ja és tant com dir-li, en el moment que el van nomenar, ja és com dir-li, escolta, aquí tens un tema difícil, tu mateix. Endavant, sisplau. Molt bé. Molt bé, doncs, en primer lloc, agrair doncs, tant al Josep com al Miquel aquesta presentació i a tots vostès que estiguin aquí i que vulguin compartir aquesta estona amb nosaltres. Bueno, jo crec que el Miquel ha fet una magnífica introducció, no? Perquè efectivament jo no sé si és ben bé un repte o gairebé un desafiament, no? Perquè és un dels temes segurament més complexos de la societat en què vivim i per tant doncs, bueno, intentaré profunditzar una mica sobre algunes de les qüestions que segurament doncs, en el temps que tenim doncs, no podrem fer-ho amb tota la profunditat que voldríem, però en tot cas ens hi podem atensar a algunes de les claus que en aquest moment doncs, ens donaran algunes pistes per afrontar tot aquest problema, que és un problema que, com molt bé ha dit el Miquel, no és un problema que tingui una escala nacional, ni molt menys, o d'estat, sinó que és un problema a nivell global. És a dir, per primera vegada a tot el món la població urbana supera a la població rural, és a dir, més del 50% ja està a les ciutats, i això és una dada que no havia succeït mai des que tenim dades, diguem-ne. I per tant, doncs, sí, l'economia de l'aglomeració doncs és l'economia en aquest moment més eficaç, més eficient, i per tant, com molt bé s'ha dit, doncs, en el seu moment, doncs, amb la revolució industrial ja hi va haver-hi un procés de buidament del territori rural, i aquest procés de buidament, doncs, que va tenir després una rèplica molt potent en els anys 50, 60, i que després posteriorment doncs, ha sigut un procés que potser ha tingut altibaixos, però que ha sigut una constant, diguem-ne. Primer es van buidar els pobles més petits, els racons de muntanya, després progressivament també els pobles doncs, més mitjans i fins i tot en aquest moment, com també s'ha dit, doncs, les capitals de província a nivell de l'estat espanyol, doncs, la major part d'elles perden població. De fet, per posar-hi algunes dades, nosaltres en aquest moment, en el context de l'Estat, hi ha 23 províncies que estan amb problemes demogràfics i tenim 19 d'aquestes províncies que en el context europeu són, diguem-ne, les menys poblades, o sigui, de les que tenen percentatges de població més baixos en relació al territori, no?
Per tant, aquesta és una realitat que hem d'afrontar, i la pregunta seria doncs com ho fem, no? És a dir, i sobretot el per què necessitem, que és el motiu també pel que estic aquí, per què necessitem aquest diàleg i aquesta cooperació entre el món urbà i el món rural, no? Aquest món que es desenvolupa vertiginosament i aquest altre món, doncs, que en la major part de les casuístiques, perquè n'hi ha moltes i són molt variades, però en la major part de les casuístiques, doncs, és un món que s'ha d'alguna manera convertit en un espai anacrònic. En castellà en diuen orillado, no? És un espai que bueno, sembla que ha perdut el seu sentit en una societat que cada vegada és més tecnològica. És una societat, doncs, que el consum i unes determinades dinàmiques econòmiques, doncs fan que l'ecosistema ideal, diguem-ne, per progressar, per avançar en les carreres personals, no? En els projectes de vida personals, però també en lo col·lectiu, doncs, sigui aquest model de l'aglomeració, no? Això efectivament ha generat uns desequilibris molt profuns. En aquest moment, com deia, doncs, si mirem els percentatges a nivell de l'Estat, però Catalunya no és massa diferent tampoc, de les xifres que donaré a nivell de tot Espanya, i les podríem aplicar amb matisos, però a Catalunya serien bastant similars. A Espanya, en aquest moment, pràcticament el 80% de la població viu en un 20% del territori, i bàsicament es concentra en l'àrea metropolitana de Madrid, i tenim la costa mediterrània en el seu conjunt, especialment, doncs, les àrees València, Barcelona i tota la costa mediterrània, i després tenim el País Basc, que és una excepció, i serà interessant també preguntar-nos per què. I poca cosa més, diguem-ne. La resta és un territori en el que pràcticament més del 70% l'ocupen escassament uns 5.200.000 persones. Per tant, el desequilibri és enorme i té una magnitud, doncs, que certament a vegades hi ha algú que ho defineix com un dònuts, no? Una mena de dònuts, en el que hi ha, diguem-ne, la molla del dònuts és un gran buit, on ja a molts llocs tot just hi queda gent, no? La zona de Castilla y León, doncs, és una de les zones més castigades en aquest sentit, segurament per l'atracció que ha generat la pròpia àrea metropolitana de Madrid i una capacitat d'absorció de talent, de persones i d'energia, no? Però és veritat, i en això em voldria centrar, abans d'abordar les qüestions més concretes, que a diferència del que passava fa 15 o 20 anys, en aquest moment el territori torna a ser en el centre de l'escenari, diguem-ne, d'un moment que és molt complex, que està ple d'incerteses, però que totes aquestes incerteses, que tenen que veure, doncs, amb els desenvolupaments econòmics, que tenen que veure amb el model de governança de la globalització, que tenen que veure amb l'energia, que tenen que veure amb un tema que és clau i fonamental, que és tot l'element canvi climàtic i tots els efectes que comporta, el territori torna a estar en el centre de moltes d'aquestes incògnites, diguem-ne, o reptes que tenim per aquestes properes dècades, no? I per tant, el territori, que semblava que era un espai que no importava o que no tenia massa transcendència més enllà de l'ús que en fèiem, doncs, de cap de setmana moltes vegades, o d'espai, doncs, per conservar la biodiversitat, doncs ara el necessitem perquè realment sabem que els boscos són essencials pel nostre futur i pel futur de les ciutats, no? Perquè les ciutats necessiten, saben ara sí, que els boscos són els seus pulmons, no es poden cremar, perquè si ens cremen evidentment tindrem un problema molt greu amb la descarbonització de l'atmosfera. Tenim un problema amb l'energia, que ja no ens serveix allò de que pot venir de qualsevol lloc i a qualsevol preu, perquè això ja sabem que ara, en aquest moment, la guerra ho ha posat més en evidència que mai i ja no és una solució, i per tant hem d'anar cap a un altre model energètic que només el podem produir al medi rural. Tenim un problema amb el tema de l'aigua molt seriós,
l'aigua s'ha de gestionar, pràcticament el 50% de l'aigua del planeta ve de les zones de muntanya, les zones de muntanya, moltes d'elles s'han buidat, i en aquest moment, si no hi ha gent, no hi ha gestió territorial. Però tenim un problema també amb els aliments, perquè a conseqüència d'això, diguem-ne, la proximitat és un valor en alça, no? La globalització ens va dir que no importava on produïm, lo important era produir barat, però ara sabem que això ja no és una alternativa i que necessitem productes de proximitat, i aquests productes de proximitat algú els ha de conreuar, els ha de produir i ens els ha de portar fins a la taula, no? Dic això, diguem-ne que és una podríem dir un marc fet així molt, construït així molt ràpidament per posar en valor uns territoris que en aquest moment doncs requereixen d'una governança i requereixen d'una nova mirada per ser gestionats, i que d'alguna manera és el que està intentant o el que estem intentant fer amb una nova experiència, que és la primera vegada que es fa, des del govern de l'Estat. I per tant, per això, Miquel, jo no vaig poder dir que no quan m'ho van oferir com a repte, no? Perquè vaig pensar, home, si per una vegada que ens diuen en algú del territori doncs assumeix aquesta responsabilitat, no? Doncs hauria fet un flac servei a les meves conviccions si no hagués acceptat el repte, perquè encara que sembli que és un repte impossible, però en tot cas ho havíem d'intentar, no? I per tant, ara el que estem fent precisament és començar a donar els passos per la construcció d'una política pública que d'alguna manera ens permeti gestionar aquests desequilibris que tenen aquestes dimensions tan enormes, i que d'alguna manera trobem aquesta lògica que ha de fer que evidentment les ciutats continuïn sent tractores des del punt de vista de l'economia, però en el que aquest espai rural també es converteix en un espai central, en un espai de centralitat i en un espai, diguem-ne, complementari a l'espai urbà, per prestar tota una sèrie de serveis que són imprescindibles i sense el qual les ciutats no aconseguiran el seu repte al voltant de la sostenibilitat. Penseu que les ciutats estan consumint en aquest moment el 75% dels recursos del planeta. I per tant, evidentment, el model de la ciutat, hi havia un ministre a l'època de Jovellanos que deia que no hemos nacido para vivir amontonados, no? I ho deia quan Madrid tenia poc més de 50.000 persones, no? Bueno, pues sí, ens hem anat amontonant i per tant en aquest moment del que es tracta és d'entendre que en aquest context de sostenibilitat ambiental, que és una de les grans claus i dels grans reptes que tenim pel futur, doncs si no aconseguim harmonitzar aquestes dues realitats, la realitat urbana i la realitat rural, amb tots els, diguem-ne, els matisos i contextes que té això en els diferents parts del planeta, ho tindrem molt complicat per guanyar aquesta sostenibilitat que necessitem per al futur. Per tant, diguem-ne, aquesta política pública que hem de construir ara doncs té algunes claus que són, en primer lloc, diguem-ne, tancar una sèrie d'esquerdes que són molt notables i que afecten el territori rural d'una forma especial. I aquí tindríem, en fi, tinc les dades, però tampoc us vull avorrir amb números, amb xifres, però diguem-ne, podríem parlar per una banda de la qüestió demogràfica, que és una qüestió important i ja he explicat algunes dades que ho posen en evidència, qüestions que tenen un caràcter més socioeconòmic i que per tant afecta també a la diferència de la renta, de la riquesa entre els que viuen en un territori rural o en un territori urbà. Penseu que en aquest moment la mitja de quilòmetres que ha de fer una persona que viu al medi rural per anar fins a un servei públic, per arribar a un servei públic, són de l'ordre de 20 quilòmetres de mitjana. A França són 7, a Alemanya són 4. És a dir, en fi, això són estadístiques que posen una mica en evidència aquesta qüestió. Però la diferència de renda entre un municipi de les persones que viuen en municipis de menys de 1.000 habitants i els que viuen en municipis de 500.000 habitants, estem parlant de 42 punts de diferència. És a dir, de cada 3 pobres, un viu al medi rural.
Per tant, si això hi afegim doncs, el problema de la masculinització, més del 75% dels municipis del nostre país hi ha més homes que dones. I després un envelliment obvi de la població que encara és més greu a les zones rurals, doncs tenim la tormenta perfecta. I a més encara hi hauríem d'afegir la incapacitat d'aquests territoris per atraure el talent jove i que es quedi a viure en aquests territoris si, evidentment, no tenen oportunitat, no? Perquè les oportunitats estan a les ciutats i, per tant, ja sabem, miro l'alcalde de Rialp perquè ell ho sap molt bé, que som veïns, aquests joves, quan se'n van a formar-se a les universitats, doncs fer-los tornar és gairebé impossible, no? Tot i que us explicaré algun projecte que tenim i que ens ha donat molt bon resultat. Bueno, en tot cas, donades aquestes dades, doncs evidentment havíem de construir una estratègia que ens permetés doncs, anar mitigant aquests processos. A més, amb un element afegit, que no l'he dit però que crec que és important, és important tant des de l'enfoc que té com a problema, com a esquerda, però també en el que aportarà com a solucions, que és tot el tema de la revolució digital que estem vivint, no? És a dir, que és una altra esquerda més que en aquest moment estem també combatent amb molta energia, perquè segurament serà una de les claus de futur. Però és veritat que aquests elements, la primera reflexió que ens van portar és entendre que aquí no es tractava només d'una qüestió, diguem-ne, d'articulació de territori en termes econòmics i socials estrictament, no? Per buscar una rendibilitat d'aquests territoris i unes oportunitats, però diguem-ne d'una manera freda i distant, no? D'una política cartesiana que d'alguna manera parla del desenvolupament del territori en termes doncs, senzillament d'estadístiques. No. Aquí hi ha un problema també de qualitat democràtica del país. És a dir, no podem tenir un país amb persones que viuen a dos o tres velocitats diferents, no? Gent que té totes les oportunitats, gent que en té alguna i gent que no en té cap, bàsicament pel codi postal, pel que determina el codi postal d'on han escut. O que en tot cas l'única alternativa és marxar, com ha sigut històricament, i que per tant això s'havia de combatre també com un repte democràtic, com un repte de qualitat de país. No? I per tant aquí és on hi ha ara la gran qüestió que implica construir aquesta política pública a partir de la qual siguem capaços de resoldre aquests problemes que tenen aquest caire més social i que, per tant, han de garantir la prestació de serveis, han de garantir, diguem-ne, una demografia, diguem-ne, de qualitat, perquè aquí s'hi afegeix també el problema doncs, de la biologia. És a dir, tenim en aquest moment, en aquest país, doncs, les dones tenen 1,2 fills per dona, això és molt poquet i això no ens permet invertir les piràmides poblacionals. Per tant, només les podrem revertir si som capaços de que vinguin nous pobladors i que aquests nous pobladors els repartim millor sobre el territori, no? Però en tot cas, aquesta és una qüestió també a tenir en compte. I en aquest sentit, doncs, hi havia alguna manera també d'abordar el problema, que era entendre que aquest problema no es pot resoldre parcialment. I el Miquel, que també coneix molt bé l'administració i els que sou alcaldes o teniu responsabilitats, sabeu que normalment les administracions tenen una mirada parcial sobre els diferents sectors, diguem-ne, que conformen en fi, l'àmbit dels serveis, de l'economia i de la vida quotidiana de les persones que la política ordena a vegades amb més sort que altres. No? Però, en tot cas, aquesta mirada parcial per abordar els problemes que tenim al medi rural no ens servia. És a dir, aquesta idea de que el medi rural està vinculat a la conselleria, no? O al Ministeri d'Agricultura i que hi ha una petita pestanyeta a la pàgina web que posa desenvolupament rural, no? I que allò era, diguem-ne, l'única visió que teníem per abordar tota aquesta problemàtica immensa, doncs evidentment es quedava molt curt, no? I per tant necessitàvem una mirada, un enfoc integral que impliqués totes les administracions, totes, i molt especialment en el nostre cas, doncs el conjunt dels ministeris
i en aquest sentit doncs, hem organitzat una governança que és una governança horitzontal en el conjunt dels ministeris i vertical també per a treballar amb el conjunt de les administracions, especialment les administracions autonòmiques i les administracions locals. No? I per tant, aquí ara els reptes són... són evidentment molt complexes perquè hem de veure com organitzem, en fi, i això diguem-ne ho hem de construir a cada territori perquè tampoc tenim un territori homogeni que ens permeti tenir polítiques ad hoc o polítiques estàndard que d'alguna manera ens serveixin per tothom, sinó que s'han de construir polítiques a mesura de cada territori. Perquè efectivament el tema econòmic, el tema del desenvolupament econòmic d'aquests territoris és clau, no? I acompanyat amb això, doncs lògicament hi ha d'haver-hi també un context de prestació de serveis, com deia abans, i d'estructura social que sigui un marc amable perquè també les dones i els joves hi puguin veure interès, i puguin tenir-hi oportunitats. Les dones han marxat dels pobles fonamentalment perquè eren espais, territoris hostils per la dona. I ho hem de dir amb tota la claretat, diguem-ne. Per una dona viure en un poble era d'entrada una limitació molt important, a vegades dels seus drets com a dona o fins i tot de la seva privacitat, etc. No? I la conciliació doncs, de la seva condició de dona amb la condició de mare i amb la condició de voler tenir una projecció vital doncs, i una professió, això doncs, era realment complicat. Per tant, aquí és on hem de fer la gran transformació que s'està fent, de fet, perquè evidentment hi ha hagut en aquest context millores importants i avenços importants, però encara no són suficients. No? I per tant, aquesta idea de l'enfoc integral per nosaltres és una idea força que procurem treballar-hi molt perquè ens sembla que és on hi ha algunes de les claus de les solucions. No? Per tant, i ja anant a lo concret per no allargar-me més del que convindria i que puguem tenir un intercanvi, nosaltres en aquest moment, en aquest procés de governança, hem començat a articular algunes mesures i algunes ens estan donant bons resultats. N'explicaré, sense tampoc entrar massa de detall per no avorrir, però n'explicaré algunes. No? Amb els fons europeus hem procurat doncs, que una part d'aquests diners, una part no gaire gran, però una part important, tingués aquesta visió rural, no? I aquesta visió de fer front a alguns problemes que eren problemes estructurals i que ens han acompanyat al llarg de molt de temps. No? Un, per citar-ne i posar-lo en evidència, que potser és el més clar, és el que deia de la digitalització i per tant de la connexió de tots aquests territoris a la banda ampla, a la fibra, o altres tecnologies, perquè no tot es pot fer amb fibra, o altres tecnologies, però que garanteixin en tot cas que tot el territori tingui aquests 100 megas, que és el que et garantitza una connectivitat raonable. Bueno, això doncs ho hem aconseguit, encara no plenament, però hem reduït 13 punts aquesta bretxa de gairebé 40 que hi havia entre l'urbà i el rural, i en aquest any 2023 comptem que a finals d'any pràcticament el 95% del país estarà connectat. No? I això és un salt qualitatiu molt important, perquè després d'aquí se'n poden desprendre moltes oportunitats. Hi ha tota una sèrie d'elements que són, en fi, però insisteixo, no vull entrar en el detall, però que tenen que veure més amb qüestions relacionades amb tot el tema dels serveis, de l'economia de los cuidados. Disculpeu que no em surt en català, però seria de les cures. No? És a dir, tot això que es belluga al voltant de l'atenció a la gent gran, dels serveis, de la prestació de serveis. És veritat que en aquest moment hi ha un debat i és un sector complex que ens donaria per parlar-ne una estona llarga, però també és cert que aquí doncs nosaltres hem posat en marxa alguns projectes de domotització de llars, d'acords amb diferents àmbits en els que estem buscant les millors fórmules per atendre sobretot les persones grans que viuen en zones rurals. No? I després estem fent una cosa que jo crec que és interessant i que també alguna d'elles ja ens ha començat a donar resultats. Això ho fem. Una part l'hem fet conjuntament amb les comunitats autònomes, amb qui ja vam començar l'any 21 amb una cosa que en dèiem projectes singulars,
perquè fixeu-vos que estem parlant d'un tema en el que els països europeus que tenim, els països veïns, penseu que porten, França va fer la seva llei de muntanya als anys 70, una mica abans. I són països que hi han dedicat, bueno, tenen ministeris, molts d'ells, el que en diuen la cohesió territorial, i que per tant ho han vingut treballant des de fa molt temps. Nosaltres ens hi hem posat tard, no vull dir que fins ara no s'hi hagi fet res, que sí que s'ha treballat per part de les comunitats autònomes, hi ha hagut una acció sobre el territori, però és una acció que òbviament és insuficient. Per tant, aquí ara necessitem innovar. Necessitem innovar perquè, a més, les condicions tampoc són les mateixes que teníem a l'any 80. I això implica que necessitem començar a construir un catàleg de projectes i d'experiències que ens diguin també quin és l'impacte o la capacitat d'impacte sobre el territori. I per tant, el que hem obert amb les comunitats autònomes és una mena d'espai laboratori en el que cada comunitat autònoma, en el marc de les seves realitats, que també són molt diverses, doncs comencem a aplicar no grans quantitats de diners, perquè, en fi, els diners són importants, però moltes vegades, diguem-ne, el que pretenem és descobrir unes lògiques que poden portar a la regeneració d'aquests territoris i que d'alguna manera els poden tornar a col·locar en un àmbit de competitivitat econòmica i de prestació de serveis en l'àmbit de lo social, no? Per tant, aquí a Catalunya en aquest moment doncs, hem destinat, d'acord amb la Generalitat, uns 4 milions d'euros, i després estem treballant també amb els ajuntaments, perquè això és la primera vegada que es fa. Des de l'Estat, normalment els ajuntaments no formaven part, diguem-ne, del catàleg d'administracions amb les que l'Estat col·laborava, no? Però és veritat que si no som capaços de treballar amb els ajuntaments, no arribarem diguem-ne, en aquell punt de proximitat que requereixen aquestes polítiques. Per tant, evidentment ho hem de fer amb les diputacions provincials, ho hem de fer amb les comunitats autònomes, però per l'Estat això no pot ser una qüestió, diguem-ne, marginal o una qüestió que no interessa, sinó que ha de ser precisament una qüestió absolutament nuclear, no? I aquí hem obert una línia d'ajuts per als ajuntaments amb una cosa que en diem els projectes d'innovació territorial. És a dir, els hi hem demanat als alcaldes, que d'entrada se'ns enfaden una mica, perquè els alcaldes el que volen és resoldre els problemes de l'enllumenat, del clavegueram i allò que els hi afecta d'una manera més directa. Però és veritat que els alcaldes també tenen altres problemes que si no som capaços de trobar aquestes solucions innovadores no els resoldrem, no? I alguns d'ells tenen a veure, doncs, amb enginyeria social, tenen a veure amb dinamització de determinats sectors econòmics i tenen a veure també en aquesta qüestió que és subjectiva però que és molt important de l'atractivitat territorial, no? Com aconseguim que un territori sigui atractiu i que sigui un territori que tingui aquesta capacitat de atensar els joves i evitar que les dones marxin. Bueno, en tot cas, en aquest àmbit hem fet la primera convocatòria, que en aquest cas tenia de l'ordre de 29 milions d'euros, ho ampliarem i aquest any tindrem el 23 uns 33 milions. No arribem perquè en la primera convocatòria s'hi van presentar més de 1.000 ajuntaments i en fi, però bueno, mica en mica això anirà creixent de la mateixa manera que anirà creixent també una eina que hem creat amb les comunitats autònomes i que es diu un fons per la cohesió territorial i que és un fons que anirà destinat a implementar aquest tipus de projectes, no? Hi ha també una línia estratègica que la vull mencionar perquè és molt important. A Catalunya la veritat és que hi ha molts projectes que s'han inclòs aquí, que això ja forma part més del, diguem-ne, de la banda dels Next Generation i de la inversió que s'està fent, que té a veure amb tot el tema energia, però jo crec que aquí hi ha un canvi substancial que és molt important, no? Perquè l'energia ja sabem que és un element clau, que és definitori en els projectes que pot tenir cada territori,
i fins ara era un element que estava en mans de molt poquets, diguem-ne, no? Unes grans empreses que generaven energia i tots érem clients, no? En aquest moment el canvi és que tots podem ser productors d'aquesta energia i que podem generar energia a nivell local i que aquesta energia pot ser un motor de desenvolupament molt important per als nostres municipis. Si més no d'estalvi, però també un motor de desenvolupament. I per tant, aquestes línies d'ajut, tant en l'àmbit de l'eficiència energètica com en l'àmbit de la generació, o sigui, de comunitats energètiques locals, és un salt qualitatiu molt important. I és molt important que això ho puguin fer i tinguin línies específiques, que aquest és el gran canvi, els ajuntaments que estan per sota dels 5.000 habitants, perquè són els que realment ho tenien més difícil i, per tant, són aquests els que van destinats a aquests diners, que en aquest moment aquesta bossa, que va començar amb 75 milions d'euros, doncs està gairebé a prop dels 700 milions d'euros i, per tant, ja hi ha molts ajuntaments que han aprofitat aquesta oportunitat. En fi, ara podríem parlar dels PERTES i totes aquestes coses, però no us vull avorrir. Voldria acabar amb dos exemples de dos programes que estem fent d'una naturalesa molt, molt distinta, tots dos, molt diferent, però que acaben, diguem-ne, amb un objectiu que és comú. Primer, el que necessitem, jo parlo molt amb els alcaldes, no? Els alcaldes amb tota la raó del món, i en tenim algun aquí, el Gerard, però n'hi ha algun altre que si no ho és, ho ha estat molts anys. I per tant, el problema del nostre medi rural, penseu que a Espanya, totes aquestes xifres que us he donat, en realitat, municipis grans, tota la població s'acumula amb uns 700 i escaig municipis. Però en tenim 8.113, és a dir, que tenim una densitat de petits ajuntaments enorme, petits ajuntaments doncs, que van de 5.000 habitants cap a baix i que són ajuntaments que tenen una dificultat enorme a l'hora d'articular un muscle suficient a l'hora d'enfrontar-se als reptes que es té que enfrontar una comunitat local en aquest moment. És veritat que les diputacions ajuden, però no és suficient, no? I per tant, hem creat una cosa que volem, bueno, que és, té una part important d'experimentació, que en diem centres d'innovació territorial, que els conveniem amb les diputacions i que d'alguna manera tenen lògicament un abast que va més enllà del municipi, però el que volen és donar en aquests territoris el muscle suficient per poder plantejar projectes de transformació territorial, però al mateix temps també per transformar els entorns socials d'aquests espais, no? Perquè són el món rural no podem, és a dir, aquí a la ciutat ho podem fer, hi ha un ajuntament, hi ha una sèrie d'entitats públiques que s'ocupen d'allò que és social, al medi rural també, però diguem-ne les administracions estan molt lluny i moltes vegades les solucions han de tenir caràcter local perquè s'han d'adaptar a les circumstàncies de cada municipi, no? I en fi, aquí podríem entrar en una casuística que és enorme perquè gairebé cada municipi és un món. Per tant, aquests centres el que pretenen és ajudar a generar aquesta sinergia entre lo públic i lo privat, atraure talent, és a dir, posar les condicions perquè el talent es pugui sentir atret per aquests espais rurals i al mateix temps, i aquí també és on volem establir la col·laboració amb els entorns urbans, és a dir, que tinguin unes antenes ben llargues per poder captar aquells processos que en el medi rural no es donen de manera natural, sinó que els hem de provocar, que és l'accés a la innovació, l'accés al coneixement, l'accés a la formació. És a dir, una sèrie d'elements que són claus per al desenvolupament del territori, però que el territori no els té i que estan acumulats a les ciutats. És a dir, el 75% de la inversió en innovació a Espanya és pràcticament destinat a Madrid i Barcelona. Bueno, és on hi ha els grans centres d'investigació i per tant són els que absorbeixen tots aquests recursos. Per tant, necessitem la solidaritat de les ciutats i necessitem establir no només aquest diàleg, sinó aquestes fórmules de col·laboració que en algun cas doncs, ja hem començat a fer algunes proves, alguns assajos,
per connectar doncs, els grans centres de servei, els grans centres d'innovació dels entorns urbans amb els entorns rurals. Bueno, i el segon exemple que us volia explicar, després si teniu interès doncs, d'alguna precisió ja us la donaré, però el segon exemple que us volia donar per acabar també amb una nota d'optimisme i veure que no tot és tan impossible. Aquest any vam començar una experiència molt interessant per veure si realment els joves universitaris i majoritàriament de ciutat tenien algun interès per tornar al medi rural. Vam pensar, bueno, comencem, veiem a veure si podem portar 200 o 250 joves becats, lògicament, perquè tinguin una experiència d'una estància al medi rural d'entre 3 i 5 mesos i que puguin fer el seu treball de final de grat o de final de grau o de final de màster, que el puguin fer a l'espai rural. No? Bueno, no van ser 200, van ser 400 i vam haver de dir prou perquè la bossa de diners se'ns va esgotar, però per cada un que hi va anar-hi se'n van quedar 5 que no van poder fer l'experiència perquè no van tenir accés a la beca. Bueno, aquest any ho farem amb 1.000 estudiants. No? La demanda és altíssima, això ho hem conveniat amb 37 universitats. I l'altre dia vam fer la jornada de tancament a Cuenca i va ser molt interessant. A part de molt divertit, perquè jo crec que el que és molt interessant d'aquesta experiència és generar un intercanvi, no? Entre nois que són i noies que són eminentment urbanes i que per tant doncs, no tenien cap relació amb el medi rural o molt poca, per tant hi ha tot un anecdotari divertidíssim, però al mateix temps també la relació d'afecte que es va generar entre aquells pobles que van acollir aquests joves, aquests nois i noies, i la seva experiència vital, no? Per tant, nois i noies de ciutat que deien, home, pues estic molt content, molt contenta, perquè per primera vegada tinc poble, no? I alguna et deia, i a més tinc totes les padrines del poble buscant-me un nòvio perquè me n'hi vagi a viure. O sigui que tenim doncs, una experiència molt gratificant i que demostra que si som capaços de posar les condicions, no és impossible. Perquè a més hi ha una sensibilitat social creixent cap a una forma de vida diferent a la que ofereixen les ciutats. Barcelona és potser encara una ciutat amable, però Madrid ja no ho és tant. És a dir, i viure en els extraradis de Madrid i anar a treballar al centre doncs és complicat, però penseu que ciutats com Mèxic, Districte Federal, una persona acaba empleant no de la seva jornada laboral, sinó a més de la seva jornada laboral, gairebé el mateix temps o tres quartes parts del temps que fa que ocupa en la seva jornada laboral pels desplaçaments. Per tant, hi ha tota una sèrie de circumstàncies d'externalitats que les ciutats s'estan generant que fan que molta gent vulgui optar també per una altra forma de vida, per un altre model de vida. I això és pel que nosaltres hem de treballar i per donar aquestes condicions i que, per tant, en definitiva, que els nostres pobles i viles continuïn tenint futur perquè les necessitem més que mai. Gràcies. Bé, ara és el torn de vostès per qualsevol pregunta que vulguin fer. Allà. Doncs això, bona tarda. Deia que gràcies per l'explicació, per la focalització que ens has fet dels temes. Han sortit, bueno, he pres moltes notes respecte a indicadors que em quedo amb ganes encara d'aprofundir, però han sortit alguns temes quan parlaves de digitalització, d'educació, de transports, com temes bàsics en el territori i el paper que han de jugar, doncs, parlant dels fons europeus, però sobretot quan parlaves d'innovació territorial, lògicament t'has adreçat als alcaldes, que estan clar que són els primers solucionadors d'aquest tema. També voldria creure que les entitats, és a dir, som aquells veïns una mica més implicats del que és habitual quan estem a les zones rurals o suburbanes, i per tant jo d'alguna manera preguntava si realment ens veieu
alcaldes o el mateix secretari, si ens veieu com solucionadors també de part d'aquesta acció, ni que sigui solucionadors soft, diguem que els alcaldes són el hard, i nosaltres, les entitats, podríem arribar a ser aquest partenariat que ajudi, bueno, doncs, a desenvolupar aquesta innovació territorial? Cap problema. No, això, sí, no només us veiem, sinó que en aquest àmbit dels ajuts per la innovació territorial, nosaltres tenim una línia específica per a les entitats sense ànim de lucre. És veritat que encara no té una dotació molt important, però considerem que són unes peces claus en alguns àmbits del territori, i la Fundació Pere Darrés sou un bon exemple d'això, no? Per tant, nosaltres us tenim en compte i crec que seria un error no pensar-hi. En tot cas, no estic... Bé, perdó. Bé, en Joan Roma, exalcalde de Borredà, 28 anys, i algun altre càrrec. Comarca del Berguedà. Va. Voldria donar tres o quatre xifres que el senyor Boya no ha donat, però que jo crec que és bo per tenir referència dels diners que Madrid destina, en aquest cas el govern central, la immensa desproporció que hi ha entre les inversions i el problema. Penseu que a nivell d'Espanya hi ha 1.319 municipis de menys de 100 habitants, 1.319 a Espanya, però a Catalunya, de 947 municipis, som 600 els que tenen menys de 2.000 habitants, i per tant n'hi ha 400 de menys de 500 habitants. A dia d'avui, un dels gravíssims problemes que es produeix és que ja tenim més d'un centenar de municipis que no hi ha ni bar, ni restaurant, ni botiga, diguem, cerimònia religiosa un al mes o menys, i que per tant queda ja només l'Ajuntament com, diguem, a figura que manté l'existència d'un municipi. Per tant, és clar, això n'hi ha 100, però és que en aquests moments s'està jubilant, diguem, tota una immensa generació de comerciants i tal, de manera que en qüestió de no menys de 5-10 anys la majoria d'aquests petits municipis quedaran sense cap comerç, sense cap, per tant, estem parlant de ni una sola botiga, ni un sol bar, ni un sol restaurant. És que penseu que el Berguedà, per exemple, el municipi més petit de Catalunya, Sant Jaume de Frontanyà, 21 habitants, menys dels que estem tots reunits aquí. I el segon, Gisclareny, que té 23. El Berguedà sol té 6 municipis de menys de 100 habitants. Resum, jo crec que evidentment els fons que haurien de venir del govern central haurien de ser notablement més elevats, molt més elevats, sumats als que hi hauria d'haver de les comunitats autònomes i de les diputacions. Mireu, fa anys es va fer un pla de rehabilitació de barris de ciutats. Val, jo crec que ara seria el moment de proposar un pla de reactivació de municipis petits, perquè hi ha una cosa que molta gent no sap, que en molts d'aquests municipis, si volem fer-hi venir gent, i diem, atraiem gent de ciutat, moltíssims d'aquests municipis no tenen habitatges, no tenen habitatges habitables, i alguns dels que tenen és per segons residents amb uns lloguers enormement alts. I acabo. Què aspiràvem molts dels que vivim allò en el Prepirineu o Pirineu? Els Jocs Olímpics del 2030 suposaven una gran opció. No solament perquè es feia un esdeveniment a nivell mundial, sinó també perquè atrèiem, diguem, els ulls de tot el món cap als Pirineus, no solament pensant en la neu, sinó en activitats al llarg de tot l'any. I per tant,
aquí hi ha milers de llocs de treball que realment poden viure del territori i que per tant el territori en aquests moments està lluny d'aprofitar-los. Però hi ha una altra cosa, que els Jocs Olímpics suposaven milers d'habitatges que passaven a ser dels ajuntaments. Si ara algú va a Puigcerdà i per exemple les famílies que treballen allà, és que no poden llogar un habitatge perquè és per segona residència, habitatges que es paguen a 800, 900, 1.000 euros al mes. Per tant, és un gravíssim problema. Puigcerdà estava previst 400 habitatges, diguem, per treballadors i tal, no? I com això, Tremp, Viella i alguns altres. Per tant, jo crec que hem de tornar a reivindicar la possibilitat de tenir uns Jocs Olímpics, perquè a més els de grans estructures ja permeten ara poder pactar-los amb Itàlia, amb Suïssa, Àustria, i per tant no s'ha de destruir cap territori per poder fer determinats. I acabo i amb aquest pla de reactivació, què es necessitaria en molts municipis? Bueno, doncs, per exemple, fons per poder comprar cases velles, tirar-les a terra i rehabilitar-les, reconstruir-les per tenir els ajuntaments en propietat, diguem, cases, pisos de lloguer que suposarien uns ingressos pels ajuntaments que podríem cedir i podríem posar lloguer a 300 o 400 euros al mes a preus raonables a qui vulgui venir de fora, i que les plantes baixes es podrien fer servir per veure si podem atreure alguns joves de ciutat que poguessin plantejar-se reobrir una botiga, un bar o un restaurant, perquè ara els que es posen a lloguer dels que ara pleguen estan en unes condicions impossibles per poder accedir-hi. I per tant és un tema que, si no frenem això, centenars de municipis, i ara parlo ja de Catalunya, es queden sense ni una sola activitat en actiu. Bueno, bàsicament, bueno, estic d'acord amb tu, Joan, amb moltes de les coses que has dit. Jo no sé si és una qüestió només de diners. Jo, tant de bo, perquè si fos només de diners seria relativament fàcil. Dic relativament, però és veritat que hi ha un problema de diners i hi ha un problema d'inversió. Però també és veritat, i en això jo crec que hem de ser, bueno, que ens ha de donar esperança, que és la primera vegada que s'aborda aquest problema per convertir-lo en una política d'estat, no? I per tant jo crec que algunes de les coses que has dit, doncs evidentment tens raó. T'ha faltat afegir, doncs, que segurament una de les reformes que tenim pendents que s'ha de fer és el finançament dels ajuntaments, perquè efectivament els ajuntaments en aquest moment hi tenen viuen en una situació d'injustícia respecte, sobretot els petits ajuntaments amb respecte dels grans, que tenen molts més recursos dels fons de l'Estat que no pas els petits, i per tant això és injust perquè els limiten la possibilitat d'abordar algunes de les problemàtiques que tu has plantejat, no? El comerç ja sabeu que està en crisi, no només als pobles sinó a les ciutats també. Vull dir que hi ha ciutats, jo vaig per Lleida a vegades i hi ha carrers sencers que estan tancats, i que això, doncs, el comerç digital ha fet molt de mal, i és un problema seriós que hem d'abordar amb molta imaginació. Nosaltres estem finançant ara un projecte, em sembla que l'Anoia, que es diu Anoia en Transició, i que, bueno, és un projecte que si el busqueu us pot interessar molt, perquè jo crec que és molt original i que és molt innovador. Amb el tema dels bars sí que tens raó. És a dir, el bar és un espai absolutament nuclear en un municipi i en un poble petit més. I aquí aquests espais polivalents, diguem-ne, que poden tenir aquesta funció de bar, però no exactament de bar, sinó d'espai cultural, d'espai social,
Per exemple, els francesos han fet una campanya específica per obrir 1.000 cafès a 1.000 pobles que els havien perdut, no? I que, per tant, és una qüestió que també tenim a sobre de la taula i que hem de veure com la podem articular. I la vivenda, doncs, tens raó. En aquest moment és veritat que hi ha un pla de vivenda molt ambiciós, però el que hem de vetllar és perquè aquest pla de vivenda no es quedi limitat únicament a les ciutats, sinó que tingui també impacte en els municipis. Aquesta és una, és veritat que és una competència fonamentalment de les comunitats autònomes, però en tot cas, ara en aquest moment, des del MITMA, des del que seria Agenda Urbana, s'estan finançant molts projectes pilot també per posar en marxa diferents maneres d'abordar aquesta problemàtica. Hem posat a disposició dels ajuntaments tots els edificis, quartels de la Guàrdia Civil que estan buits, és a dir, tots els edificis de l'Estat que estiguin en condicions de ser utilitzats per donar-li un servei de vivenda social, en aquest moment es posaran a disposició de les comunitats autònomes i dels pobles, de la mateixa manera que ho farem amb tot el que és el patrimoni de la Sareb, no? Que és un patrimoni molt important i que també en aquest moment doncs, tenim una comissió creada justament per donar-li una sortida en aquesta línia. Bueno, si em permets, els Jocs Olímpics ja en parlarem un altre dia, que això ens donaria per molta estona. Sí. Jo voldria aportar també un punt de vista des de l'empresa privada. Hi ha molts alcaldes, hi ha moltes polítiques públiques, però també acabo de viure el que és el tancament d'un conveni, el conveni de transport de viatgers per carretera a la província de Lleida, amb un increment d'un 2%. Els treballadors consideren que no es podia fer més, perquè realment la realitat econòmica del transport de persones per carretera és un sector molt problemàtic. En aquest entorn que estem parlant, a mi em faltava una miqueta que es fes una referència també, no sols a les comunicacions per internet, sinó també a les comunicacions per carretera. La Vall d'Aran és un bon exemple de quan anaven i hem anat per la Bonaigua, anar pel primer túnel i pel segon túnel, i el que significa unes comunicacions realment efectives és claríssim. El senyor Roma, alcalde de tants anys del Berguedà, sap el que va ser aquella carretera quan ell va tornar de Suïssa, inviable totalment, amb una carretera estupenda que és pràcticament una autopista avui per avui. I per suposat, aquesta referència que fèieu a Mèxic d'EFA és claríssima. M'ha faltat en les polítiques poder si hi ha també un punt de vista que pugui d'alguna forma aportar solucions efectives per les comunicacions al territori i que no siguin les clàssiques, perquè les classes no serveixen. El règim concessional del transport públic per carretera no serveix. Hi ha autobusos que van amb una persona, no hi ha una solució alternativa, no hi ha un règim de taxi, no hi ha... Jo penso que cal fer un esforç en aquest sentit i crec que la vostra funció és també transversal i el tema de que això hi ha un ministeri que es cuida no evitaria que d'alguna forma també s'entressin poder el focus en aquest punt de vista. Res més. Sí, disculpeu perquè és veritat que no ho he citat. Quan parlo de connectivitat, evidentment també parlem de connectivitat física. En aquest cas tenim constituïda la taula de la mobilitat rural, però el que s'ha fet fins ara ha sigut desmantelar el tren i no posar-hi res més. Per tant, en aquest moment el que hi ha és una política molt clara de exigència o d'autoexigència per part de l'Estat de que allà on es treu una línia de tren, l'Estat, la Secretaria General de Mobilitat, acompanya a l'administració local o autonòmica a generar una nova estratègia de mobilitat que en aquest cas doncs, abarca diferents àmbits. Alguns tenen que veure doncs, amb... diguem-ne, allà on hi havia un tren, doncs potser allò s'ha de suplir amb autobusos, s'ha de suplir amb transport a la demanda, s'ha de suplir amb millores, diguem-ne, d'aquesta mobilitat. Tenim molts exemples ja i alguns projectes que s'han finançat i que estan tenint molt d'èxit. I per altra banda, doncs, d'alguna manera un context digital que ens pot ajudar molt en fer aquests serveis a la mesura, no? I jo crec que això és el que en aquest moment des del MITMA molt especialment i nosaltres hi participant d'una manera molt directa, doncs és el que pot canviar aquest horitzó. Hi ha també un element que el vull citar perquè em sembla que també és clau, que és el compromís del MITMA en que en aquesta nova reestructuració de tot el que és el transport, especialment el transport rural, hi ha d'haver-hi un compromís, és a dir, si jo compro un bitllet d'AVE des de la Vall d'Aran o des del Pallars, jo tinc que tenir un servei que m'atansi a l'AVE i que tingui, diguem-ne, unes condicions determinades i que, per tant, estigui fins i tot inclòs en aquell bitllet d'AVE. Perquè si no tenim un desavantatge
molt gran, la gent que vivim al territori rural, perquè els nuclis, els nòduls de comunicació estan molt lluny i per tant a vegades és un galimaties el fet de poder arribar a l'estació corresponent o a l'aeroport corresponent si no tens cotxe privat, no? Per tant, aquest és un compromís que també està assumit i que per tant en aquesta nova reestructuració aquests serveis aniran a compte de l'Estat i per tant formaran part d'una xarxa que tindrà una lògica de comunicació que en fi, serà més raonable i sobretot més interessant per la gent que viu al medi rural. Alguna pregunta pendent? En queda alguna més? Seré breu. No, per saber exactament. Soc Sergi Vilamala, soc el gerent de comerç de la Diputació de Barcelona. Per tant, com que s'ha parlat aquí de comerç rural, deixeu-me només donar dues reflexions. Una, durant la pandèmia el procés del comerç electrònic s'ha accelerat d'una forma exponencial molt alta, des del 19 fins avui. És veritat que el 22 ha establert una estabilització i a Catalunya avui estem parlant que el comerç electrònic representa un 11% del total del comerç de proximitat, no? És el 11%. Si seguíssim la corba que es produïa el 19-20-21, d'aquí uns anys desapareixia el comerç de carrer. Però nosaltres, i també en relació amb el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat que reflexionen sobre aquests àmbits, som conscients que el comerç electrònic hi haurà un moment que tindrà un topall, encara no hem arribat, però que el comerç de carrer continuarà existint. Perquè al final tot és cíclic a la vida, i la relació entre persones i la qualitat del servei que s'ofereix, no? Comprar al costat de casa i amb qui pot assegurar, doncs és bàsic. I en aquest sentit, com bé ha dit el secretari general, el territori és bàsic, sobretot per productes d'alimentació o altres elements, no? Com el blat, que hem vist que és insostenible portar-lo de fora i per tant Europa doncs ha de tornar a produir les necessitats, no? Per tant, en aquest sentit, el govern, i agraeixo l'esforç que fa el secretari general, ha posat a disposició programes per aquests petits municipis. Abans d'ahir van sortir les convocatòries del 2022 de comerç, dels quals n'hi han hagut 8 projectes a Catalunya, dos dels quals estan aquí, Masies de Voltregà, un municipi de 3.000 habitants, i la Diputació de Barcelona, que també ha obtingut precisament per fer aquest treball, perquè els municipis petits, no? d'aquests 125 a la província de Barcelona podíem tenir, com en tinguin algun comerç al costat de casa, perquè sobretot són municipis que la mitjana d'edat d'aquests municipis, la meitat de la població és més gran de 65 anys, i per tant tenim un problema. I aquí correspon amb el que algú deia, com podem col·laborar les entitats? Jo crec que molt, les entitats han de ser base d'aquest discurs que no t'ha d'estar centralitzat a les ciutats. I posaré un exemple. Les persones que avui en dia tenen un problema d'esclerosi múltiple han de venir obligatòriament a l'Hospital Clínic a donar-se el tractament un cop cada mes. Imagineu què suposa per això per aquestes persones quan cada vegada és més difícil entrar a Barcelona, i els que venim de fora ho sabem cada dia. Per tant, entre tots hem de fer, jo sé que faig un discurs que a vegades els de Barcelona Ciutat m'ho posen entre ells, però potser l'Hospital Clínic que s'ha de fer nou no ha de ser Barcelona Ciutat. I aquí hi ha un gran exemple, doncs, el que està fent el govern de l'Estat. Doncs una base logística de l'exèrcit ha anat a Còrdoba. El centre de protecció de dades de la Seguretat Social ha anat a Sòria. Bueno, descentralitzem les administracions han de ser el primer, el govern de l'Estat ho està fent, fem-ho des de la Generalitat i els ajuntaments, i aquí les entitats hi teniu un gran paper. És a dir, si agaféssim, jo penso, tota la població dels Vallesos, Maresmes, les parts de Lleida, per què no el Clínic ha d'estar posat a Sabadell, per exemple, o a Manresa, que agafa una població de més d'un milió d'habitants. Ja sé que pels ciutadans de Barcelona això és molt difícil d'entendre i l'Ajuntament de Barcelona el primer, però aquesta és la realitat potser que hem de treballar. I aquí les entitats són les primeres que han de treballar, d'entendre que no tots els serveis, o potser fins i tot la Fundació Pere Tarrés, ha d'estar a Barcelona Ciutat. Hem de treure serveis, perquè si no, no farem un territori equilibrat.
Molt bé, Pere, doncs imagina't si als ciutadans de Barcelona els hi costa, no sé si has escoltat alguna declaració de la senyora Ayuso referent amb el que significa la deslocalització d'entitats en aquesta mentalitat madrilenya que està compresa entre la M30, no? En tot aquell espai, doncs, però tens raó, jo penso que això és una política molt valenta del govern i especialment del president, i que a més és una política que no només, diguem-ne, pot tenir un benefici, no? per ciutats mitjanes i petites. I permeteu-me que recordi que amb el president Maragall la Conselleria d'Agricultura se'n va anar a Lleida. Després va durar el que va durar, però se'n va anar a Lleida una bona temporada. I això, en fi, jo crec que va ser una experiència que no veig per què no es pogués tornar a repetir, no? La d'Agricultura a Lleida o alguna altra conselleria en algun altre lloc. Però en tot cas, jo crec que és la construcció d'uns models de territori diferents. És a dir, Catalunya també té una concentració enorme de població, de serveis i a la pròpia ciutat. I bueno, Madrid ja no diguem, no? Per tant, trencar aquesta radialitat territorial, generar nous policentrismes, no? A partir de la diversificació, que és el que passa a Alemanya, per exemple. Alemanya no té grans ciutats i en canvi té un PIB totalment distribuït per al territori d'una manera molt homogènia, i qualsevol ciutat mitjana, doncs, és una ciutat puntera amb tecnologia, amb generació de coneixement, i bueno, hi ha una imbricació, doncs, de l'espai del coneixement, de la universitat, de la recerca, amb el territori. Això aquí no ens passa, i jo crec que hem de fer un esforç per repensar el territori i anar en aquesta direcció, no? És a dir, de desconcentrar, perquè a més a Barcelona estaran més amples, que també els hi vindrà bé, i els territoris, doncs, tindran més oportunitats. Per tant, aquesta és una qüestió política de primer ordre, que a més no està exempta de moltes polèmiques, però que jo crec que és una política audaç i que s'ha de continuar fent. Molt bé. A mi toca el capítol d'agraïments, agraïments a vostès, que és la raó perquè es fan i es convoquen aquests fòrums, a Miquel Puig per la presentació i en particular al ponent, que jo escoltant-lo i ignorant la dimensió del seu càrrec, he pensat que se li va girar feina al moment en què va acceptar el càrrec i que va ser prou valent, perquè és un càrrec amb un temari interminable i amb unes solucions que, en el cas que siguin solucions, perquè jo l'Erasmo Rural no sé si anirà gaire lluny, a més de saludar la padrina, diguem-ne, si són solucions, seran a llarg termini i, per tant, cal una força de voluntat per ser-hi i fer política i anar-ho provant. I en la prova està el principal valor de la seva feina. Moltes gràcies. Reitero els agraïments i, en tot cas, només recordar-los que el dimecres 18 de gener tindrem el proper fòrum amb el conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, que moltes vegades havia participat en els diferents fòrums de la Fundació i que ara ho farà, doncs, des de la seva nova responsabilitat. Dimecres 18 de gener, i des d'aquesta tarda ja es poden inscriure qui vulgui a través de la plana web de la Fundació. Moltes gràcies i bones festes.